La mort o viva. Desperta, es mou, s'endreça triomfal la mort o viva. Los braços, fet a trossos lo ferro que els captiva, al cel alça lleugers, i l'envejós, a qui era sa mort grat espectacle, les palmes del martiri veuen sa mà un miracle mudades en llorers. L'obert ram en la dreta, la citra en la mà esquerra, renova el gloriós càntic que va encisar la terra, i en son invicte front lo foc que l'entusiasme, lo goig i l'amor pinta, borra amb ardentes flames la vergonyosa tinta del ja oblidat afront. Jo et conec, noble verge, tos cabells d'or cenyia corona d'englantines i roses, quan un dia amb mots de sucre i mel, d'amor i gentilesa al món dictaves regles i donaves a l'ombra d'aquells boirosos segles una albada del cel. Tu, banda d'or i seda, pel paladí creuaves el pit valent i símbols de fe i valor pintaves en son ferreny escut. Tu, quan la nit venia d'ombra i de dol coberta, en los castells tenies una finestra oberta al gemegant llaüt. Sens por a rei ni a papa, garrida, solto i lliure, corrent palaus i places, mesclaves lo foll riure l'harmoniós cantar, i als pobles com als prínceps les veritats dels savis amb gran rialles tu dies per los gojosos llavis de l'aplaudir joglar. O filla primogènita de l'antigor llatina, dels trobadors alegres sobirana regina, mestra del gai saber, si en tes mans falagueres gens d'una dura raça la citra engalanada de flors d'un cop d'espàs estelles varen fer, si furients arrencaren a ton front de poeta la corona d'Isaura, si flagel·lada i nueta per escarmes amarg dels palaus i dels temples com una esclava innoble al carrer et tiraren per envilir al poble un musa d'aus i esmarc. No és la paurosa dintre tes nobles venes la sang de tos grans avis, ni en ton cor ple de penes s'esglaià l'esperit, perquè en ciutats i en viles, en planes i en muntanyes, lo bon poble, dorant lo foc de ses entranyes, t'acaronà son pit. Allí, dormida a l'ombra d'humil trespol de palla, als ecos carinyosos de popular rondalla, un altre temps millor, entre daurats insomnis d'amor i jovenesa, volava la teua ànima en triple foc encesa de fe, pàtria i amor. I d'eixe jor l'albada despunta allà on Madonna, com el cavall de guerra clarí que lluny ressona, vull despertar veu de sentit profètic que et mou a nova vida, i aguaitant a la fossa on jaus tants segles crida, «O Llàzer, alça't ja!» Veu santa que ens junta per ennobrir els pobles, los himnes del pervindre amb les antigues cobles, obriacadora veu que al món li diu, germanes són sempre les victòries, vingau, vingau poetes, i de totes les glòries la glòria de l'hom feu, o musa dels trobaires, o verge llemosina, al gratapel responga avui ta cançó divina, i al càntic dels germans unís la veu dolcíssima que el món recorda encara i que de nou a rebre gojós ja es prepara amb picaments de mans.